dels teus homes, no? Sí, la veritat és que avui podem estar molt contents de l'equip. Crec que veníem molt marmats, 5 baixes per una convocatòria de 16 jugadors. A més en jugadors tocats, Ferron cau, té que sortir Canario també amb problemes, Joan Garça amb problemes, però fins i tot jo crec que avui l'equip ha donat molt a nivell d'intensitat. En moments s'ha tingut pilota i les ocasions poques, però jo crec que molt més a prop nosaltres de la victòria. Si això fos boxa, jo crec que avui pels punts, no per gaire diferència, però jo crec que hem fet una miqueta més que ells. L'empat, com has dit, és de mèrit, que diu 6 punts, que és una bona quantitat, però suposo que la millor victòria teva com a entrenador aquests 3 mesos de competició que porteu és tot l'equip d'aquest espai competitiu que s'ha vist avui sobre el camp, que no ha fet les coses en cap moment i el van lateral tots els 90 minuts. Home, jo crec que quan un entrenador jo crec que se sent cada vegada millor és quan veu que l'equip va millorant i va traient coses, i que el treball que estàs fent cada dia a dia està sortint. Jo crec que sí que van tenir un inici bo, però va venir una davallada bastant gran. I ara, doncs, bueno, tenien que aprendre començar de zero. Una de les coses és la paciència que s'ha tingut, que jo crec que és ideal, perquè quan jo crec que s'estava treballant bé i a més la gent ho veia així, doncs, bueno, els resultats tenen que arribar. I la veritat és que ara per ara jo crec que l'equip, avui hem jugat amb el líder, i jo crec que no s'ha vist la diferència en cap moment. L'equip ha competit, l'equip ha estat ben posat, ha estat amb intensitat, i la llàstima ha sigut que aquelles pilotes que han rondat una mica per l'àrea d'ells no hem acabat de saber donar l'últim pas o d'acabar-les. Les baixes continuen en el que fa. Estàs plantejat de convocar un nou de juvenil que no sé l'altre dia, per exemple, Àngel. La veritat és que sí, avui havia vingut Jordi al punta, perquè no sabíem ben bé. Pablo també no havia pogut entrenar durant tota la setmana i estava una mica a les expectatives de que Pablo pogués estar o no estar, i hagués entrat Jordi. Nosaltres, la filosofia d'aquest any del club ha canviat una mica. No és el club d'anys enrere de nivell econòmic potent, sinó han baixat molt més el pressupost, s'ha apostat per gent jove. Avui hi havia també Marcelo, un nano de 19 anys. És el que s'ha apostat aquest any per la joventut, i és el que intentarem transmetre, no? Si es necessita gent del juvenil, doncs tindrem que tirar d'ells. És el que hi ha, i a més jo sempre ho he dit, l'important és tenir 11 jugadors per sortir al camp, mentre que sigui un 11 contra 11, doncs a partir d'aquí entrega, ganes, il·lusió i el futbol que té cadascú. Parlaves de Marcelo, que avui ha jugat el partit sencer de titular, amb 19 anys, et vas punxar el partit que ha fet, perquè no hi ha dubte que ha fet una bona excavació, molt contundent en la defensa i molt expeditiu. I moltes més coses. És un nano que quan va venir van veure alguna cosa amb ell i el van fer firmar ràpidament. Va venir només a entrenar i el van poder firmar. Jo crec que és un nano que si es fa un bon plantejament, perquè això del futbol no només és que et doni l'oportunitat, sinó que tu la sàpigues aprofitar, doncs jo crec que pot fer carrera amb això del futbol. El que passa que són moltes coses, però condicions té un nano de quasi 1,98 m, un nano físicament potent, tècnicament correcte, també molt ben coordinat amb la seva alçada i a més en certa velocitat. Per això per un central la veritat és que és la vida. A partir d'aquí és això, és que les coses li vagin bé i que ell es centri, però tenim un central de futur i amb garanties. I Sergi Pérez, com l'has vist avui? Bé, la veritat és que molt bé. És un nano que en cap moment hem tingut cap queixa d'ell. És un nano que ha entrenat com el que més, ha estat aportant als entrenos tot i més, i avui li ha tocat la seva oportunitat en un lloc que no és el seu, i és una nota d'excel·lent. Ha sortit els primers 10 minuts una mica nerviós, perquè era el debut quasi a la Lliga, però després s'ha sentat molt bé, defensivament ha estat molt correcte, i ja et dic, era un partit molt difícil per ell, i ho ha tret amb molt bona nota. Albert, com pinten aquests dies per recuperar gent? Pinten
Molt bé perquè necessitem recuperar gent i esperem que aquest descans doncs, ens faci recuperar gent. Tenim molts tocats, a més, després de tornar tenim 2 partits fora de casa, a Huracán i Alcoyà, que comença la segona volta, molt complicats, i bueno, el que ens toca és apretar-nos i saber que avui, fent un gran partit, hem sumat només un punt. La línia d'aquesta lliga és molt elevada, o sigui que el que toca és ficar-nos amb el mono de treball i esperem recuperar gent, si no, ja et dic, amb els que serem, doncs farem. Gràcies.